Hem patit el coronavirus com quasi tota la gent relacionada amb la cultura. En aquest cas, doncs hem tingut que reduir les nostres sortides, reduir les nostres trobades, reduir totes les reunions que podem fer a través personalment, que és el que més ens interessa, doncs les hem fet totes via virtual. Hem estat en contacte amb totes les colles, però via virtual. Hem intentat muntar tot això que veieu, muntar tot això que veieu de la millor manera possible. Però clar, tot fent-lo tot a través de, doncs, de via WhatsApp, via internet, via, perquè clar, presencialment quasi bé no hem pogut fer res. Ha sigut un any una mica dur, crec que serà un any una mica dur per el que representa una festa de la Mercè, com aquell que diu, a pany i forrellat, sense poder fer el que ens agrada tant, que és sortir al carrer i desplegar els músics i fer gaudir a la gent i gaudir a nosaltres mateixos, doncs aquest any queda tot concentrat en un, sobretot en aquesta mostra, i amb una sortida que farem el dia 27 al dematí. Aquest any tot és diferent, no podem fer cercaviles, no podem fer la xambanga, no podrem fer les matinades, que és el que tots els nostres músics estan esperant fer, perquè no es poden fer sortides al carrer que concentrin molta gent per tota aquesta problemàtica que tenim del coronavirus, i hem d'anar seguint totes les normatives i les instruccions que ens donen les autoritats sanitàries. I, bueno, per això hem intentat fer-ho de la millor manera possible, però clar, sense comptar amb la presència de ningú, i anar fent doncs, tot el que hem pogut sobre el paper i sobre fent servir les xarxes socials i els estris que ens dona el fet de poder fer conferències virtuals. Aquesta activitat del dia d'avui es presenta en 5 espais diferents, amb l'espai de Joan Coromines, la plaça, el Parc del Guinardó, un espai de la zona Barça, el Parc Güell i el centre cívic de Nou Barris. Volem fer de 11 a 12 un ball, de 12 a 1 es netejarà i de 1 a 2 tornaran a fer un altre ball, de manera que hi hagi més públic que pugui gaudir dels balls dels gegants amb aquests espais que us hem esmentat. Un cop s'hagin acabat els balls, després els gegants cadascú anirà cap a casa seva i ja s'haurà acabat aquesta Mercè tan atípica i tan estranya que hem tingut aquest any degut a tot el que ens està passant. Però que això no ens ha de privar de poder gaudir, encara que sigui poca estona, d'aquests balls dels gegants que per això porten tot l'any intentant que això funcioni. Aquestes activitats que portarem a terme avui les formen les colles de coordinadora de geganters de Barcelona. Nosaltres com a socis de la coordinadora tenim 32 colles, però avui només actuaran 25. Com a colles de coordinadora tenim 32 socis, però avui aquesta activitat d'avui hi participaran només unes 25, degut a problemes de transport i de músics i altres problemes devinguts a tot aquest tema que ens està ocupant. Hem distribuït aquestes colles en aquests espais, de manera que en un espai hi haurà 6 colles, en un altre hi haurà 5, en un altre hi haurà 4. Malgrat tot, ells tenen previst fer aquests balls, no? que distribuir-se entre les colles, els seus balls i els seus músics. Això, entre ells mateixos, a cada espai ja s'ho organitzaran, de manera que l'espectacle pugui ser vistós i pugui ser agradable per tothom. Esperem que gaudiu d'aquesta Mercè i també desitgem i esperem que l'any que ve no sigui tan sobri com ha sigut aquest any, que no hem pogut fer el que més ens agrada als geganters, no? Que és sortir al carrer i fer gaudir a tothom dels nostres gegants, als nostres músics i complaure a nosaltres mateixos i a tot el públic que pugui assistir. Malgrat tot, us desitgem a tots molt bona Mercè.